Terra Alta. Els ports ens introdueixen a la comarca de 740 quilòmetres quadrats i 12.584 habitants. Terra fronterera, fins al segle XIV fou exigida la seva pertinença per Aragó, i en les característiques físiques, climàtiques i humanes és més semblant a l'aragonesa matarranya que no a les baixes terres de l'Ebre català, de les quals, per oposició, rep el nom de Terra Alta. Arnes. Vells palaus renaixentistes, de vegades amb ornamentacions classicitzants, es reiteren com en les veïnes poblacions aragoneses, tant a Arnes com a Horta de Sant Joan. Horta de Sant Joan. Com a seu de la comanda templera des del 1177, assoleix una important posició rectora sobre gran part de l'actual comarca. L'estada de Sant Salvador d'Horta, entre el 1547 i el 1559, al convent franciscà de la Mare de Déu dels Àngels, ha dotat aquesta església de gran atractiu per la popular devoció als miracles del sant. Més endavant, el sobri paisatge de l'entorn contribuïa a inspirar Picasso en la seva conquesta pictòrica de la natura. Gandesa. Capital de la comarca, s'ha erigit sempre com la gran vila d'aquestes terres, reclamada pels aragonesos a l'igual que Horta fins al 1371. El majestuós campanar del segle XVIII presideix la vila i l'església romànico-gòtica dels segles XIII al XIV, notòria per la seva portalada. El celler modernista és obra de Cèsar Martinell, contemporani de l'anomenada Catedral del Vi. Les serres de Cavalls i de Pàndols s'eleven com a contrafort ponentí fins a 709 metres. A l'edat mitjana, constituïen la separació natural entre les comandes templeres d'Horta i de Miravet, i en el segle XX foren l'escenari de greus episodis bèl·lics durant la Guerra Civil. Com a immensa ferida, Corbera mostra el poble esberlat i trencat pels estralls de la guerra. Com reflexionà Josep Maria Espinàs sobre aquestes terres, el silenci és absolut. Quanta esperança, quanta ràbia, quanta mort hi ha hagut en aquestes muntanyes. Les pinedes acompanyen el pas vers la Fatarella, població on els portals, els carrers i les façanes conserven el toc medieval, acompanyats pel barroc de l'església de Sant Andreu. Davant de les eixutes oliveres d'aquestes terres, Josep Maria Espinàs aprecià: tot aquest paisatge és obra de l'home, d'una voluntat passiva i pacient, que ha posat en ordre regular tots els arbres de secà i ha alçat llargues i sacrificades parets de pedra per domesticar la terra.